Los indults es una gracia que vol concedir el gobierno y que, en la meva opinió, no té cap més alternativa que concedir-lo, porque ha vist com l'estratègia a l'exili, com la resposta de tribunals europeus, com organismes internacionals deien que Espanya té presos polítics i posaven la situació democràtica d'Espanya doncs en molta qüestió. Un pas que ha fet el govern per intentar doncs rebaixar aquesta tensió també davant dels fons Next Generation, també davant de diplomàcia europea, doncs ens fer aquest gest perquè és completament anòmal tenir presos polítics en una democràcia que diuen consolidada. Per això és un element més. Catalunya no té presos, o sigui, Catalunya no lluita per treure els presos de la presó. Catalunya lluita per tenir el dret a l'autodeterminació. Tot facilita el diàleg, però si per una banda t'indulten 9 presos, però per l'altra arruïnen el conseller Mascolell o al cap de 2 anys es dicten presons, per dir alguna cosa, des del jutjat 13, on estem allà mateix. Tot forma part d'un escenari que hem d'abordar integralment. Ara no es poden només enfocar en el tema dels indults dels presos polítics, perquè hi ha un munt de famílies que pengen d'aquí. Gent que se'ls aplica, repeteixo, la llei antiterrorista. Els indults no és que facilitin, és que formen part d'una solució democràtica que ha d'afrontar un estat democràtic que es diu democràtic. Ni poso penes, ni obro ni tanco presons. Jo el que haig de fer és que les funcions a les presons funcionin bé, que els drets dels presos estiguin garantits de tots, que els funcionaris tinguin unes feines dignes i que el sistema que aposta per la rehabilitació dels presos funcioni bé. Perquè és una diferència amb l'estat espanyol. Nosaltres tenim presons que pengen de justícia. L'estat les té penjades d'interior. Ells estan per la custòdia, nosaltres estem per la rehabilitació. Això és un repte també de mandat, que la rehabilitació sigui una de les funcions vitals del nostre sistema, perquè per això tenim la competència que tenim i l'exercirem. Aquesta consellera treballa per assolir la independència de Catalunya i això és legítim. I demanarem per part dels jutges catalans, com no pot ser d'altra manera, aplicació de les lleis amb respecte als drets fonamentals, a la igualtat, al pluralisme polític, i això és el que defensarem. I jo crec que trobaré bona recepció perquè la intenció és col·laborar amb el fiscal, amb el Tribunal Superior i amb totes les instàncies judicials de Catalunya, però no només com una administració prestacional.